la vora del riu Ter es troba la petita localitat de Verges, a la comarca del Baix Empordà. Es tracta d'una vila que havia estat murallada per preservar la població dins el seu nucli medieval, presidit pel castell i l'església de Sant Julià, reformada per l'arquitecte Masó. D'aquest castell podem contemplar encara la paret nord. La gran particularitat d'aquesta muralla, visible encara en diferents entorns del poble, és que la banda meridional, el rec de Molí, anomenat Canal de Setmanat, passa pel peu de l'antiga muralla fent la funció de fossat defensiu, a més de portar d'aigua al municipi. De la muralla que encerclava tot aquest nucli en queden magnífiques mostres, sobretot a la plaça Major, on hi ha una porta d'entrada al recinte i dues torres, una quadrada datada dels segles XIII i XIV i l'altra circular més tardana dels segles XV i XVI, totes dues molt ben conservades. Dins el clos murallà trobem l'església, restes de l'antic castell ocupat pels voltants del segle XII, el lloc on ara hi ha l'Ajuntament i la placeta que hi ha davant, i els carrers com el de Ribussà o el de l'església i que són veritables supervivents de la vila medieval. El veritable creixement del poble de Verges es deu a la primera meitat del segle XIII, on el creixement urbà i demogràfic es desenvolupa considerablement. A Verges, les tradicions es mantenen vives després de molts anys i han fomentat un sentiment de poble que es fa palès quan algun visitant arriba. La processó del Dijous Sant, que ha arribat fins als nostres dies, és el màxim exponent cultural i un llegat universal portant diferents elements de la nostra tradició, el teatre medieval català amb els seus elements hereus de la Pesta Negra medieval.
El rector actual de l'Església de Sant Julià fa poc que s'ha incorporat a la seva tasca pastoral del poble i ho és també de les localitats de Fonalleres, Parlavà, Verges i Ultramort. Doncs mira, la veritat és que jo no hagués dit mai que havia d'acabar sent ara aquí, diguent que sóc capellà, però ara ho dic encantat. Jo vaig estudiar mecànica i el dia que un capellà em va proposar doncs, que deixés la feina perquè ja estava treballant i que si m'havia plantejat ser capellà, jo a l'acte li vaig dir que no calia que en parléssim, que d'això res de res. Però, mira, allò anava fent forat, i no va pas trigar massa que era el seminari. Això em va portar, doncs, durant el seminari, a passar per la parròquia de Vilobí d'Onyar i altres parròquies del voltant, després també cap a Pineda de Mar, després per la parròquia de Caldes de Malavella, després vaig anar a Banyoles, i ja, finalment, l'any que ja era diaca, vaig estar a Sant Josep de Girona. I després de Sant Josep ja he vingut com a rector, diguem, aquí a Verges. I ara encantat, encantat d'haver seguit aquest camí i dono gràcies a Déu de ser aquí, dient que sóc capellà i duent aquesta vida que mai m'hagués pensat que la duria, però que agraeixo molt i molt, de veritat que sí. Mossèn Josep Paracolls és natural de Vic, a Osona. Va néixer el 16 d'agost de 1978 i va cursar els estudis eclesiàstics a la Facultat de Teologia de Catalunya i també a la Universitat de Girona. Va ser a l'Església Catedral Basílica de Girona on fou ordenat mossèn Josep el 22 de maig de 2011. Inicialment, la seva primera destinació va ser com a vicari de l'Església de Sant Josep de Girona. Mai m'hagués pensat que seria capellà. Jo recordo quan estudiava bé a FP de mecànica i aquestes coses, i més tard enginyeria, l'únic que tenia al cap doncs, era els estudis, treure'm aquests estudis i dedicar-me a això, i m'agradava, i guanyar-me la vida, i sentir-me realitzat, i tenir doncs, una bona vida, uns béns, etc. El que té tothom al cap en aquest món, i ja està. Per això quan em van proposar ser capellà vaig dir que no m'atableixin amb això, que jo tenia la meva vida, la meva feina, els meus projectes. I en quant a ser capellà, doncs, què sabia del capellà? Doncs el que es veu a missa. A missa sí que més o menys hi anava regularment els diumenges. I bé, doncs veia aquella persona que ve en nom de Déu, que està allà, que es posa davant de tothom, sense vergonya, encara que en tingui, s'hi ha de posar. Parla de Déu, dona el seu testimoni, i se'l creguin o no, ell ha de... s'ha de veure que ho creu. No va allà a fer teatre, va a dir algo que viu realment, que ho testimonia, que ho creu i que intenta compartir aquesta fe amb els altres. No compartir-la, sinó, en fi, comunicar-la, transmetre-la. Aquell goig, aquella pau que té, transmetre-la als altres, oferir-la almenys. No? I bé, jo de tot això, es la veia molt lluny de mi. Molt i molt lluny. Impensable que jo fes aquesta feina. I quan aquell capellà que m'ho va proposar, jo de seguida li vaig dir que ni parlar-ne, vaig buscar altres excuses, també li vaig dir, a més, s'ha d'estudiar lletres, jo sóc de ciències i filosofia, ui, quina por, ni parlar-ne d'això. Però mira, és... aquella crida em va anar movent interiorment, sense saber massa com. Jo mateix vaig tornar a trobar-lo, no sabria dir com, que el com em va impulsar, la veritat és que
ni jo a vegades quan hi penso m'ho explico, però... Però bé, veig la mà de Déu i em dono gràcies. Mira, sobre el que... la força que té el ser jove o no a l'hora de donar un testimoni és relatiu. O sigui, el testimoni no té edat. Siguis jove, siguis gran, això és igual. La qüestió és veure una persona que el que diu ho creu, ho viu, el mou, li dona una pau, una serenor, que és allà una realitat en aquella persona. Això és igual, si és jove, si és gran, tant fa. Això és ben cert. El que sí és cert que capellans joves n'hi ha pocs. I per tant, veure'n un de jove, doncs, a l'acte, el primer, sense que testimoni res, ni prediqui res, ni digui missa, doncs el saber que aquell és capellà sorprèn. Això està clar, això és veritat. Però a l'hora de testimoniar la fe, això no té edat. Tant fa ser gran com ser jove, tant fa això. Potser el primer que ens surt de dins és una crítica, dir el jovent s'ha equivocat, va per mals camins, bé, s'ha de comprendre. És l'educació que ha rebut, és les influències que ha rebut, només d'obrir la tele, doncs el missatge que rep no és pas el de l'Evangeli, precisament. Per tant, si els valors que cultiven, que viuen els joves i les noves generacions són uns, doncs és perquè els han rebut. La societat els ha inculcat. Per tant, el primer que necessiten és comprensió. S'ha de comprendre i a l'hora de tractar-los, quan se'ls troba, sigui on sigui, potser no serà missa, però sigui en alguna festa major o alguna trobada, doncs a partir d'aquí, comprendre el que viu, assumir-ho i potser a vegades començar parlant d'això i donar el teu testimoni. Una de les persones més veteranes amb dedicació a l'Església de Sant Julià i Santa Basilisa de Verges és la Dolors Pareta, una activista cultural del poble i encarregada dels afers domèstics de la parròquia. També està en el grup de litúrgia per a les celebracions. Jo estic a la parròquia doncs, des de fa uns 20 anys, segurament, vaig començar fent catequesi i després he anat a anar fent altres coses. He entrat dins dels grups de litúrgia, llegeixo, després també col·laboro doncs, a vegades amb l'ornamentació. Quan ve Nadal doncs, solo fer el pessebre jo, o per exemple per Pasqua també molts anys hem fet la decoració, també he pintat el ciri pasqual, o he pintat algunes estovalles i alguna cosa més. Jo crec que avui en dia cada cop serà més necessària la col·laboració dels parroquians. No, vegin, els mossens porten moltes parròquies, tenen poc temps i gràcies que hi ha gent doncs, que vol, que prepara. Quan el mossèn arriba doncs, ja troba la missa a punt. I això és gràcies a la col·laboració de molta gent. Quan hi ha un canvi, doncs, a veure, hi ha tot un temps d'aprenentatge en mutu, perquè tu no coneixes el nou mossèn i ell tampoc coneix la parròquia. I suposo que cada parròquia té els seus trets diferencials, que és difícil, que la gent ho ha d'anar coneixent. És a base de confiança, d'anar agafant confiança els uns als altres. Thank you.
Contentíssim. Me sento molt ben acollit, la gent és agradable, el poble ho és diferent de la ciutat, per descomptat, però és el que té l'Església Catòlica. Vagis on vagis, trobes gent maca, gent acollidora, gent que busca Jesucrist i que agraeix doncs, qui porta el seu missatge. Actualment, mossèn Josep alterna la seva dedicació a les parròquies com a coordinador dels serveis religiosos i com a capellà a l'Hospital Comarcal de Figueres a l'Alt Empordà. Sobre el nou papa que ve, certament, tots estem a l'expectativa. Com serà? Tot pinta com molt nou, molt novetós. Un bon canvi d'un papa més intel·lectual, més historiós, més estudiós, a un altre que, sens dubte, té els seus estudis, la seva formació intel·lectual i els seus coneixements grans, però potser més pràctic, més a lo palpable, més a una activitat pastoral. Com resultarà? És d'hora per dir-ho. Jo penso que, de moment, això que veiem que els mitjans, els petits detallets els accentuen i els fan molt grans, ho hem de relativitzar. És d'hora per dir si aquest papa és així, si farà això, si l'Església anirà per aquí, si per allà. El temps ho dirà i necessitarem mesos per veure-ho i per fer valoracions. Sobre la distància que hi ha entre els fidels a la parròquia, diguem així, el poble base, el papa del Vaticà, sí, és... Certament, hi ha una distància, o sigui, la gent que sap del papa, doncs bé, que a missa en el cànon diem, preguem per al papa Francesc, i bé que fem de dir-ho, és necessari, i és una comunió amb l'Església Catòlica, això sap, i el que surt als mitjans de comunicació, que malauradament a vegades ho hem de posar entre cometes, I bé, és tasca dels capellans, de fer aquest enllaç, dels capellans i dels bisbes, de dir que, a veure, l'Església Catòlica, la jerarquia que té, no és una cosa tan elevada. Teològicament, després dels fidels, a part dels diaques, que no n'hi ha masses, hi ha preveres i bisbes, i ja està. El papa ja és bisbe de Roma. No és una jerarquia immensa que no s'acaba de pujar mai. No. Justament per ser una església universal de tot el món, només hi ha 2-3 graus i prou. És realment mínima la jerarquia de l'Església Catòlica i convé que la posem en marxa tal com Jesucrist ens va dir. És una jerarquia pel servei del cos. Els de dalt estan pels serveis dels de baix. És com el cos, no? El cap ha de governar el cos en bé de tot el cos i alhora el cos ha d'informar el cap perquè pugui treballar bé. És tot un sol cos. I per tant forma part de aquests capellans, aquests bisbes, diríem d'aquests òrgans intermitjos, de que hi hagi una bona comunicació del cap amb el cos. Jo també me'n sento responsable, doncs. Sí, és cert, el tema de la crisi, de les dificultats econòmiques que ja no és només una cosa que vegem als diaris o a la televisió, sinó que trobes rostres concrets, gent que et ve a parlar, que té problemes, té realment dificultats. Tot això afecta, sens dubte, a la parròquia, a la vida pràctica del capellà i de l'església. I jo diria que ens dona la temptació de creure que a l'església el que hem de fer doncs, és buscar solucions ràpides, físiques, cobrir necessitats, feina, menjar, reduir-ho tot a l'acció humanitària. No, aquesta és la temptació. Sens dubte, això hi ha de ser, per descomptat. Però primàriament hi ha d'haver l'atenció espiritual. De fet, per això estem els capellans i l'Evangeli i el que celebrem. Quin sentit té, doncs, celebrar l'Eucaristia? Aparentment, humanitàriament, gens, cap ajuda, però espiritualment ho és el tot. I creiem que d'aquí ens ve tot i és tasca doncs, dels capellans i de tots els fidels, de fet, venir a pouar i fer veure
com deia Moisès, l'home no viu només de pa, viu de tota paraula que surt de la boca de Déu. Ell justament ho va dir en el desert quan patien gana i fam aquells israelites. Doncs bé, el mateix. És una tasca difícil aparentment, però no, quan un ho viu, doncs simplement es tracta de testimoniar-ho. La parròquia de Verges va ser construïda en el vell mig de la plaça medieval al costat del castell. Les primeres dades de què es disposen daten de l'any 1078 i tot i estar dedicada en els seus inicis a Sant Julià, més tard s'incorporà al de Santa Basilissa. Les parts originàries que es conserven en forma en l'absis d'estil romànic datat dels segles XII i XVIII. Posteriors reformes van anar configurant l'actual arquitectura de l'església durant els segles XVII i XVIII. Cap a l'any 1924 i 25 es varen iniciar també uns nous estudis d'adaptació i conservació a càrrec de l'arquitecte gironí Rafael Masó.